De la primera hora, aquest programa de la ràdio entre les persones del nostre voltant. Ha estat entre 12 i 14 auxiliars de menjador. I pel que fa a la informació... l'entrenador del Terrassa Futbol Club, de Jordi López. Que bé. Just aquesta és la Setmana Europea de la Mobilitat, Terrassa de Verdes. Bueno, com sabeu, la Setmana Mobilitat, jo també, vale? I, bueno, i... d'una persona estimada. La Candy Guerrero és presidenta... Aquí,